Lluny de limitar-se a actuar en el camp escolar, Escola Valenciana ha creat durant aquest quart de segle la Gira, concerts itinerants de música en català. També el cinema a l'escola i el Festival Inquiet, que ensenya pel·lícules fetes en català. És molt important que avui al Musafes la Gira junta grups de tots els països catalans perquè hem de fer normal la nostra. La idea de la Gira és d'Escola Valenciana en potenciar la nova música en català. Enguany seran vora 30 concerts el que farem, tant així com en tot al llarg dels països catalans. És una iniciativa meravellosa per a promoure el valencià arreu dels països catalans. Està molt bé, una iniciativa que recolza la música fet en valencià, fet en català, en poques paraules. És una manera també de recolzar tots els grups de llengua catalana. Visca el País Valencià i visca els països catalans.